Estem parlant amb en Jesús Marco, que ha estat durant un any a Gàmbia, concretament a Baixa Cunda, ha estat vivint amb ells, i ha estat un d'ells, l'únic que canviava era el color de la pell, i perquè demanava una mica més a l'hora d'executar la feina que ell va anar com a encomanat, com a cooperant, en aquest cas ficant en funcionament un hospital. Estàvem veient les fotografies de tota la seva aventura, no sé si denominar-lo aventura. Bueno, és una aventura, és una experiència. És una experiència. Perquè tu havies tingut alguna cosa, a veure, havies marxat del país per fer coses d'aquestes durant tant de temps? Bueno, jo havia fet col·laboracions esporàdiques, havia estat ajudant a l'Associació d'Amics del Poble Saharaui, i havia fet accions, però així en terreny i en un període llarg no era la primera vegada. I ara què? Bueno, ara he tingut l'oportunitat de començar a treballar amb una fundació, a la Fundació Sicoris, i s'està confeccionant un projecte molt xulo, amb activitats d'acció social, encarades a l'esport, a la cultura, però també a la vessant aquesta de la solidaritat. A veure si podem fer la nostra petita aportació a la cooperació i al desenvolupament. Per cert, que tu has estat donant xerrades sobre la teva experiència, sí. Fins i tot tenies en marxa i encara està vigent un blog en el qual doncs, has explicat una mica el teu dia a dia. No sé com ho feies per... Molt difícil, perquè internet no n'hi ha, has d'anar a la capital i allí les connexions són força dolentes, no? I llavors tenia que anar, ho portava tot escrit, estava tot el dia, quan com tens moltes hores escrius bastant. I llavors enviar els textos aquí a Espanya o després ja els penjava jo directament, però és bastant, bastant complicat. Tens contacte ara amb Baixa Cunda? Sí, cada dos per tres tinc una trucadeta, Omar, venga, és una perduda, clar. Llavors tens que trucar i et posen al dia de com els hi va, et pregunten per tota la família, el protocol del saludo és com estàs, com està la família, com està el treball, com està el temps, com està Espanya, i bueno, i els hi agrada molt veure, compartir i sentir que algú a l'altra banda doncs se'n recorda amb ells. Jesús, gràcies per explicar-nos la teva experiència amb aquesta poqueta estona, perquè bueno, de ben segur que és molt més àmplia i, i si entréssim en matisos ens arribaríem a emocionar com ho has fet tu amb aquella fotografia de la mà de la nena i la teva mà en aquell moment en el qual estàveu aquí agafats ben fort. Petit Suliman. Gràcies, Jesús, de gràcies veritat. Gràcies a vosaltres. Nosaltres fem una darrera pausa per la publicitat i en aquest cas ens anirem a parlar d'una conferència que es farà aquesta mateixa tarda a Caixa Forja.